de plata, anem a punto pelota y Roberto Gómez, que, atenció, no mireu la Copa del Rey porque sense el Real Madrid aquesta competició està devaluada. Sin el Madrid la Copa es una Copa devaluada. Y me sorprende que la propia competición, la organización, yo soy muy legalista, me gusta mucho además, pero lo que quiero decir es que sin el Real Madrid esto... Yo no veo que la NBA, los Celtics o, ya, o Los Ángeles se caigan porque un tío, además que no juega ni un partido... Pero estoy con Roberto, un multazo y al final la presencia de Cheryshev en el devenir del partido Sí, que, total, per haver alineat un jugador que no podia ser alineat, va, això és minúcies. Ho arriba a fer el Barça i, mare de Déu, senyor. En fi... Telediarios cada media hora. I anem a la medalla d'or. Anem a el primer palo. Juanma Rodríguez no està precisament d'acord amb les paraules de Raúl, o com a mínim no sent ell el mateix quan el Barça guanya una competició europea. Para mí, cuando el Barça gana un título internacional es un día de luto para España. Porque no veo ni una sola bandera española, ni una. ¿Por qué tenemos que decir una cosa que no es una realidad? ¿Por qué tenemos que alegrarnos? Por un falso cinismo, por una falsa hipocresía. Sois lo que sois, sois enemigos de España. Y otra cosa es que los demás os rían las gracias. Caray. La idea es que Raúl va a ser molt diplomàtic, molt políticament correcte, però vaja, jo no sé si s'ho creu algú. A palabras necias oídos. No, no, però això és natural. I en quant a Juanma Rodríguez, és un acudit, és un acudit, és un actor i ja, a veure, el que pugui dir, traslladat a la política... Aviam, no es veuen moltes ni alguna bandera d'Espanya quan juga al Barça. Jo no dic que estic d'acord o no, m'és igual, que no es veuen. I és veritat que aquest postureo de fa dels anys 70, dels anys 80, deia, jo vull con el Madrid perquè és un equip espanyol, jo vull con el Barça... Ara això ja no s'escolta i a tothom s'ha tret la careta i no passa res. Si no vols que guanyi, perfecte, no vols que guanyi. A mi em sembla molt bé.